perquè tenim una persona molt, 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 molt especial, crec que a l'altra banda del telèfon. Sí. És algú que sona més o menys així. Explica'm això, va. Xavi, acabes d'entrar en una dimensió absolutament, absolutament fora de lo que t'acostumo a portar. Sí. La qual cosa està molt bé, que hi hagi gent que faci coses originals, que faci coses diferents i que faci coses úniques, és, en part, una de les essències fonamentals de l'art en general, no? Uh-huh. I et vull dir una petita dolenteria que he fet. Vinga, va. Aquesta peça que se sent, sí, es diu I've never been on the radio. El meu anglès és molt dolent, però crec que es tradueix com algo així, com jo no he estat mai a la ràdio. Home, no seria el teu cas, eh? No, per la peça. Sí, sí, ja ho sé. Per la peça. Sí, sí, sí. Llavors és una dolenteria, és una trapelleria que he fet, sí, perquè el fet de posar aquesta peça a la ràdio, bé, no sé si la desvirtua, si no sé què passa amb aquesta peça, però si et sembla, parlem-ho amb la persona que l'ha fet. Tenim a l'altra banda del fil, Malíssima, bona tarda. Thank you.